S'ha presentat la tercera edició del Festival Internacional del Circ Ciutat de Figueres, que es farà del 20 al 24 de febrer al recinte firal. L'Ajuntament destaca l'interès del festival a nivell cultural, educatiu, turístic i també econòmic. La importància del festival a nivell internacional i com ens, ens situa aquest festival en el món. per una banda, per aquests nous, nous espectacles que venen a Europa, que també Anginís ja ens en explicarà, la importància que a més a més dona eh, en el món del circ. Eh, també per la importància internacional, perquè ens venen molts programadors crítics i especialistes del món del circ aquests quatre dies a la ciutat de Figueres, i això és important. I també perquè doncs, tenim eh, molts espectadors de França i d'altres països d'Europa doncs, que venen i volen venir cada vegada més a veure aquest festival que tenim aquí a Figueres. 24 números inèdits a Europa seleccionats entre centenars de propostes. Cintes aèries, diàvolos en grup, funambulistes, malabars, contorsionistes i homes forçuts de països com Rússia, Xina, Brasil o Argentina. El director del festival ha dit que l'espectacle Or, la gran final, serà d'una qualitat superior mai vista. Com a director del festival i com a historiador de circ, aquells que vegin l'espectacle Or d'aquest any estaran veient, sens dubte, el millor espectacle de circ dels últims 40 anys que s'ha ofert en el nostre país. Està clar que les semifinals són grans espectacles, però vull dir l'espectacle or que reuneix el millor d'un i de l'altre, eh, rastrejant i el Circus Arts Foundation eh, tenim un arxiu prou important, tots els espectacles de circ que s'han presentat en el nostre país no hi ha res similar del que es pugui oferir a l'espectacle or d'aquest any que haguem pogut presenciar a casa nostra en aquestes darreres quatre dècades. Aquests són els criteris de selecció dels números que s'han escollit. Primer, la primera premissa de totes és, evidentment, la qualitat tècnica de les atraccions. O sigui, en el festival de circ no poden haver-hi números mitjanets o fluixos. Vull dir, realment nosaltres fem un festival internacional i la diferència d'un festival internacional doncs, amb un circ en gira o un altre espectacle és que és l'excel·lència, l'excel·lència tècnica dels artistes. El que ens fa diferents al nostre festival, ja ho sabeu, és que aquestes atraccions no només han de ser d'alta qualitat, sinó que han de ser inèdites a Europa. Això representa quelcom de difícil a nivell de selecció, però també de molt màgic. I és que el primer cop que l'artista de Cirque repitja la pista del Festival de Figueres és la primera vegada que ho fa davant del públic europeu. Això ens suposa a nosaltres una enorme responsabilitat ens hem convertit en la porta a Europa de les grans atraccions de circ que després doncs, alimenten programes de circs i de festivals de tot el nostre continent. Finalment es faran 14 funcions. L'aforament total del festival és de més de 30.000 butaques de les que ja n'ha venut la tercera part. I ens ha esperonat a obrir dues sessions més. Una és la del dissabte al matí, a la migdia, a les 12, i l'altre doncs, el diumenge a les 7 i mitja. En total, doncs, eh, passem de 25.800 butaques, que és el que dèiem que estava a la venda quan arrencàvem la campanya d'aquest tercer festival, a les 30.100 i arribem a 14 representacions, que vol dir que són eh, 3 més que les que vàrem oferir l'any passat. Sabeu que les funcions escolars les hem duplicat de dues a quatre i hem afegit una funció extra respecte a l'any passat, que és la del divendres a la tarda a les 5 i mitja. Tots els detalls de la programació els trobareu a la pàgina web festivaldelcirc.com.